Hola, què tal? Benvinguts després de festes en aquest primer programa ja del 2019, avui en companyia d'en Sergi Pérez. Benvingut. Moltes gràcies, Sebastià. Molt gràcies per estrenar l'any 2019. Fem una mica de balanç general, Balanç. Tu, de la vida, tu o de manera que ets una persona de meditació, una persona reflexiva, quina valoració faries de l'any 2018? A nivell general, A nivell general, a nivell social. De tot. De tot. A nivell polític una mica, no gaire, perquè tampoc ens agrada gaire parlar de política. No, a mi personalment no massa. Jo sempre he pensat que les societats al final es mouen al ritme de l'individu. Llavors jo sempre miro de fixar-me en com estem funcionant els individus. Llavors jo soc d'aquells que diu que no podem demanar peres a l'olmo. És dir, que si els individus si mires dins nostre i estem carregats de pors, de manies, d'expectatives, de tonteries, de prejudicis, etc., el que no podem demanar és que el món vagi d'escàndol. Per tant, ha sigut un any, com tots els altres, carregats d'esdeveniments, evidentment, però que al final, si tu fas una fotografia general del món, doncs és una mica una casa de bojos, això. No? Jo penso que si una casa de bojos respon, doncs, bàsicament, a que els individus per dins estem fets una casa de bojos. No? Llavors, el món és més que una extensió de l'individu. A nivell social, a casa nostra, a Catalunya, doncs, evidentment, tots sabem que ha sigut un any mogut, de fet, en portem dos, que Déu-n'hi-do a nivell social, i jo sempre intento extreure el positiu de les coses, no? I jo penso que estem vivint uns moments que ens poden aportar molt, molt, molt a nivell, si més no individual, a nivell d'autoconeixement, perquè estem vivint moments que es remouen de manera bàrbara, no? Per tant, estem en moments, penso, de transformació a nivell social, i aquests moments de transformació, l'ideal seria que en lloc de remoure'ns per deixar-nos fets un desastre, que fossin una oportunitat també per veure cap a dins de casa nostra, cap a dins del meu món interior, a veure què està passant, a veure com ho estic vivint, a veure què m'està movent, què m'incomoda, què no m'incomoda, un any d'autoconeixement, com qualsevol altre. Segur que en parlarem al llarg del programa, però per què vivim en una situació de queixa constant, de crispació constant? No ens està res absolutament bé, i no parlo de política. Vaig a veure un partit de futbol de canalleta de 6 anys i els pares hi ha crispació, vas a veure no sé què també. Vivim en una societat que ens hem generat tal autoestrès, perquè jo he arribat a la conclusió que ens el creem, no? Què passa? Jo penso que és molt senzill, jo penso que el tema està en què ubiquem, i parlo en general, el món en general, ubiquem la felicitat, la nostra felicitat personal, la ubiquem en un punt llunyà del futur. Llunyà o proper, és igual, però en algun moment que no té a veure amb el que tinc jo ara aquí. Llavors a partir d'aquí la queixa s'instal·la, perquè sempre estem comparant el que tenim amb el que ens agradaria tenir. És a dir, per mi la mare dels ous, per entendre per què estem tan carregats de queixes i de mals rotllos i d'expectatives i de frustracions, és que sempre estem comparant el que tenim amb el que ens agradaria tenir. En lloc d'aprendre a gaudir i acceptar el que tenim en aquest instant, i per què no, evidentment, caminar cap a la vida que jo desitjo, però sense ficar més importància, més valor al que vindrà que al que és, doncs fem això, ubiquem la felicitat en un moment del futur que serà millor que aquest. I ens passem la vida en perseguint aquell moment, i mentre no l'aconsegueixo, doncs em queixo. No apreciem el que tenim, el que som, i desitgem el que els altres tenen. Això és típic de sempre torrai, tu tens prou calés, tu pares molt bé, tens una bona feina, a casa dels altres tot és millor, i sempre envegem això, no? Sí, perquè tenim un mal costum, o mal hàbit, que és comparar-nos constantment amb els altres, no? Llavors tenim la tendència, quasi bé diria instintiva, a comparar la nostra vida amb la vida dels altres, i sempre, com diu la dita, no? El jardí dels altres creix la herba més verda, no? I a vegades només és una façana, perquè molta gent que envegem, si es rasques una mica, per dins estan tant o més desestructurats que nosaltres, saps què vull dir? Però l'aparença, comprem les aparences, no? I comprem la felicitat en una vida determinada, amb un estatus social determinat, amb una quantitat de pertenences, béns materials determinats, amb una quantitat de reconeixement de l'entorn determinat. Hi ha gent que té molt reconeixement i molta pasta, i rasques per dintre i estan fets un desastre.
Per tant, al final el que penso que busquem tots són estats interiors de qualitats. El que passa és que hem caigut en l'error de pensar que els estats interiors de qualitats, la felicitat, té que veure amb unes circumstàncies externes determinades. I en lloc d'anar a buscar uns estats interiors determinats que ens generin ja plenitud de per si, independentment de les circumstàncies externes, tenim la tendència a buscar en les circumstàncies els estats de qualitat. Hem equivocat la direcció. Ens agrada sempre conèixer els nostres convidats, tot i que tu, Sergi, ets una persona doncs, que estàs als mitjans, has fet moltes coses als mitjans, per tant ja és prou conegut, però bueno, sempre m'agrada que els nostres convidats ens expliquin una mica d'ells. Tu ets biguetà de tota la vida, de soc arrel, de tota dels típics. Des de petits. Des de petit. Sí, sí, a mi m'agrada Can Rosés de tota la vida. El meu pare era de Barcelona, vivia a Barcelona, però quan es va casar la meva mare van venir a viure aquí i jo vaig néixer aquí. Sí, sí, sí. Col·legi? Col·legi vaig anar a l'Escorial. Sí, sí. Tot des de lo que era abans Pàrvols, que abans jo vaig anar al Manso, que el Manso era com diguéssim la guarderia de l'Escorial, i fins a Cou. Que encara deu existir. Sí, em sembla que sí. I molt content, jo no tinc cap mena de queixa de l'Escorial, jo molt content. Què recordes d'aquella època d'estudiar? Jo era un tarambana, com una casa de pagès, sí, home, no tenia, jo tinc bon record d'ells, ells no sé si tenen tan bon record de mi, això ja no ho sé. Era bastant, ara no sé si dirà una paraulota, era bastant cabronet jo. Sí? Era bastant cabronet, però per una raó molt senzilla, perquè jo en aquella època tenia molts problemes d'autoestima. Llavors, fins a 8è de GB, era com l'últim mono de la classe, tothom se n'enreia de mi, i no sé què va passar, que com a nivell instintiu, que és com una reacció automàtica, dins meu va haver una mena de revolució, volguem dir prou, no pot ser que siguis l'últim mono de classe. Llavors vaig buscar el meu rol, vaig buscar destacar i fer-me un lloc a la classe, i vaig trobar-ho fent el pallasso. Jo era el pallasso de la classe. Llavors, al final, vaig aconseguir el meu rol i sentir-me integrat i acceptat al grup a través de fer el pallasso. Llavors, clar, fer el pallasso comportava que jo havia de fer una mica el gamberro. I això volia dir doncs, que em feia més d'una a nivell de unes quantes tarambanades que aquelles monges pobres encara se'n deuen recordar de mi. I des d'aquí demano disculpes, per cert, si alguna em veu. He fet una cosa molt lletja, que és tenir el mòbil obert de mi, disculpeu. Cap problema. Però sí, alguna de grossa m'havia fet, sí. Per tant, i això encara existeix, em sembla. Que, okay. No, lo de nanos, alumnes, que estaven, com dius tu, que no sé si la paraula era el tonto de la classe, però sí que no, tothom es ficava amb tu, entre cometes, no? I encara ara, no, això encara pel que sento a vegades, encara existeix. Sí, home, és el famós bullying, no? Ha canviat, però abans hi havia la parauleta, però hi era igualment, perquè sempre hi havia la persona de la classe que era el sac de boxa de tots i que tothom se n'enreia i el ridiculitzava, no? Jo penso que al final tots els nens, ja siguin els que fan bullying o els que no, els que es fiquen del costat del que fan bullying o els que són, diguéssim, els perjudicats, busquen el mateix, que és sentir-se segurs, començar a desenvolupar una estructura psicològica, unió, i moltes inseguretats doncs els acabes afrontant doncs amb aquests recursos, sentint-te el més poderós, o bueno, doncs al final hi ha sempre els que pringuen i que al final s'acaben buscant la vida, i en el meu cas vaig trobar la sortida de la solució doncs, buscant, construint un rol de pallasso que la gent em va acceptar, i a partir d'aquí va canviar, a partir de primer debut va canviar molt les coses. Perquè a més tu el que has desenvolupat professionalment aquests darrers anys no té res a veure amb el que vas estudiar. Res a veure. I tu ets economista. Bueno, tinc el títol. Bueno. Però si tu ara em preguntes qualsevol cosa senzilla d'economia, faré cara de tonto i diré no tinc ni pajolera idea d'economia. Però tu ets economista. Sí, amb el títol el tinc. Que passa que potser no l'has practicat. No, en absolut. Doncs per què tries? Per què tries? Bueno, perquè jo acabo l'Escorial, acabo Cou, i allò típic, estàs en aquella edat que bueno, el que vols és passar-t'ho bé, i que en el meu cas almenys el món m'estava empenyent a posicionar-me i a agafar una carrera i una direcció. Jo en aquell moment no tenia gens clar el que volia fer a la vida, no tenia ni idea. El que volia era passar-m'ho bé. Llavors, el típic, a casa tenim un negoci familiar, i entre totes les ofertes que hi havia vaig pensar la més senzilla quina és. Doncs mira, econòmiques, estudis econòmiques, agafes el negoci familiar i tens la vida solucionada.
Llavors jo faig econòmiques, copiant com un cosaco, ara igual em treuen el títol quan em sento per aquí, però vaig copiar com un desgraciat, amb unes tècniques que si un dia, si vols tenim temps, explicaré unes estratègies boníssimes que tenia per copiar, que eren infal·libles, infal·libles completament, perquè a mi no m'agradava en absolut el que estava estudiant. Jo era dels típics que em passava el dia fent l'índio, al pis de Barcelona, estava estudiant a Barcelona en un pis que érem 5 bigatans, que allò era un catxondeu, i quan faltava un mes per exàmens, llavors quan jo apretava una miqueta i hi havia assignatures que eren infumables, llavors mirava de copiar, les altres les estudiava als últims moments, un desastre. Però bueno, va ser per això, va ser per fer alguna cosa que m'aportés, no sé, alguna cosa fàcil de fer i que em solucionés una miqueta la vida, però no tenia gens clar el que volia, estava perdudíssim. Jo diria que estava més perdut que el Donald Trump en una biblioteca. Que ja és dir, eh? Que ja és dir. És una comparació... Sí, potent. Potent. Molt bé, molt bé. Bé, i un cop arribat aquí, ja tens el títol, què dius, què fas, què dius, què em plantejo la vida? De fet, durant l'època d'estudiant, jo ja tenia les meves inquietuds, per una banda era molt tarambana i era molt fiestero i molt ditxeratxero, tu el que tu vulguis, però per l'altra era una persona que no acabava de trobar el lloc al món i no acabava d'entendre massa res. Jo recordo que hi havia una pregunta que em martellejava al meu cap constantment, que era... I per què existeix la vida? Que et pot semblar una tonteria, no? És una pregunta existencial, no? Jo em preguntava, per què vius? És a dir, quin sentit té la vida? Això que en diem vida també podria no ser-hi, però hi és. És una pregunta que em martellejava, no? I que realment m'incomodava i m'inquietava profundament, no? Aquesta pregunta jo dic sempre que és la que va encetar un camí interior, un camí de recerca, un camí de búsqueda, en definitiva interior, i que va fer que ja estudiant a Barcelona i jo ja estigués anant freqüentant llocs on jo buscava respostes. Vaig freqüentar, vaig moure'm per molts puestos, alguns que eren una secta com una casa de pagès, d'altres que realment hi havia profunditat, hi havia molta substància, però tota aquesta experiència de recerca va sortir una miqueta una direcció. I la direcció jo vaig tenir clar en aquell moment que ja no era tant anar cap enfora i buscar distreure'm molt a fora, que és el que havia fet fins llavors, no? És a dir, jo era una persona molt frívola, en la qual buscava distreure la meva buidor amb festes, amb tot el dia, amb gent d'amunt i gent d'avall i coses per aquí i activitats per allà, però quan arribava el vespre a la nit i tot estava en silenci, jo queia... amb una profunda inquietud interior, aquell silenci, aquella buidor era insuportable. Llavors aquest procés de recerca em va portar a que la direcció canviés. Ja vaig deixar de buscar les coses a fora i vaig començar a enfocar la meva recerca cap a dins meu. I d'aquí comença movent-me per molts llocs, bàsicament un lloc molt concret que em va inspirar molt, que va ser el taoisme, que és una disciplina espiritual, no sé si es diu disciplina, diria tradició espiritual, a través de conèixer un senyor que a mi em va inspirar moltíssim, que és el Pep Lleonard de Tarragona, i a partir d'aquí començo a nodrir-me de diferents eines per fer aquest procés de recerca interior i d'anar cap endintre. Bàsicament això. I arribes... I arribo... A quina conclusió? Arribo a quina conclusió? Arribo que no hi ha cap conclusió, ni que tampoc s'ha d'arribar a cap conclusió. Arribo a la conclusió, si es pot dir conclusió, que la vida és un camí d'aprenentatge i que el que avui entens demà no ho entens o ho entens diferent, i per tant aprenc a acceptar i a gaudir inclús d'aquesta profunda ignorància que m'omple. Per tant aprenc a viure de bracet i acceptant la meva pròpia ignorància. I aprenc a viure de manera que entenc la vida com un camí d'evolució que no li veig final. Per tant, és un camí, com deia Luis Eduardo Aute, que deia aquella frase d'una cançó, que el pensamiento no puede tomar asiento, entenc que la vida és un procés en el qual sempre estàs anant més enllà i el que avui entens com a cert, demà ho veus com a incert o com a dubtós, per tant, instal·lo en la meva vida interior el dubte, ja no m'he de casar amb una manera de veure les coses concreta i defensar-la a capa i espasa, perquè igual demà ho veus diferent, i per tant, és una vida d'ignorant, però ignorant conscient. El qual és molt còmode, és molt relaxat, no tens que defensar res, si un altre veia et dona un punt de vista diferent que el teu, no tens per què defensar el teu punt de vista amb espasa perquè igual demà ho veus diferent, i llavors pots ocupar-te en intentar entendre perquè aquella persona et diu el que et diu, i ets capaç de respectar, tolerar i acceptar el punt de vista dels altres. En definitiva, una vida molt més descansada, molt més harmònica, des del meu punt de vista, que la que portava abans. I llavors, un cop fet tot això, tot plegat et comporta a dir, jo això... ho haig de transmetre d'alguna manera o altra, haig de fer aquest coneixement que vas... Bé, va ser molt egoista, va ser molt egoista perquè realment vaig pensar en la meva dona. Sí, però és de casa, no? Perquè jo recordo que jo vaig emparellar amb la meva dona, que és de Tarragona, llavors jo d'alguna manera pensava a veure com jo li puc
transmetre tot això a la meva parella perquè en el fons fem un recorregut paral·lel i conjunt, no? Vull dir que va ser molt egoista, va ser per en el fons millorar la meva vida, saps què vull dir? I a partir d'aquí se m'ocorreix crear una mena de formacions que no són ni formacions, sinó que és un espai de reflexió conjunta en la qual jo pues, donava un compte a la gent que venia allà als grups i tothom se'l llegia i a partir d'aquell compte pues, tothom feia reflexions en veu alta. I era una manera de reflexionar sobre nosaltres mateixos a través d'un conte. I a partir d'aquí doncs, anàvem preguntant-nos coses, i per què no sóc feliç, i per què no sé, no sé quantos, i buscàvem, investigàvem tots plegats doncs, maneres d'anar cap a aquesta part més, més central dins nostra, on podríem trobar teòricament, des del punt de vista de les diferents tradicions, la font d'on brolla la saviesa, la comprensió, l'amor, la felicitat, etc. I al final va ser això, va ser pensant amb la meva muller, amb la meva parella, a veure quina seria la manera d'ajudar o fer que d'alguna manera ella també agafés aquest camí. A partir d'aquí això va agafar una miqueta de dimensió, la gent pues, va respondre molt bé a aquestes formacions i fins a dia d'avui que m'he dedicat a això jo. Vas fent això. Sí, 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 sí. I realment diríem que abans la gent li costava més, no? Obrir-se segurament en aquest sentit, la gent s'ho quedava més, això de dir, anar a explicar segons què, amb segons qui, m'han de venir a explicar a mi, que m'ha de venir a ensenyar aquell, o que... Diguem que ara hi ha més, en aquest sentit, diguem, estem més oberts de mires. Sí, jo diria que la societat en aquest tema concret ha evolucionat, segueix havent-hi molta fricada en aquests mons, és dir, que molt sí. Friquisme, és dir, hi ha molta gent que des del meu punt de vista doncs millor us quedés a casa, jo dic en tota naturalitat. Per què? Perquè hi ha gent que sap la lliçó de coll en amunt, però jo penso que algú que pot transmetre alguna cosa de valor en aquest camí interior és algú que està recorrent aquest camí interior. No? Per tant, hi ha de tot, hi ha de tot, però, bueno, però jo m'ho content del recorregut tan personal, jo sempre dic que l'únic que faig és compartir el que a mi m'ha ajudat a viure millor i no sé on va parar aquest camí interior, no tinc ni idea. Jo passo molt de del que les tradicions diuen, de que si mi tot aquest camí interior et portarà il·luminació, o nirvana, la realització, això m'importa un pit una mi, l'únic que sé és que a dia que passa estic millor internament parlant. Per tant, això a mi em val. I el que faig és compartir aquesta millora interior amb la gent que ve les formacions. I m'imagino quan veus el resultat del compartir el resultat amb la gent que venen, que t'escolten, sí. Que la cosa va bé, que funciona, que... Sí, jo tinc la... sempre dic el mateix, dels anys que fa que estem fent això, que ara ja fa, jo era molt soci, en Jordi Colomer, que està en el centre, doncs ja fa més de 15 o 16 anys, ja deu fer, sempre perdo el compte, 15 anys, no? Déu-n'hi-do. Sí, que cap a 15 ja. Sempre diem el mateix, ha passat moltíssima gent, l'altre dia ho comptàvem, hi ha passat més de 1.000 persones pel centre, ja que havia d'estar dit. I d'aquestes 1.000 persones que han fet un treball mínimament seriós, encara no ha vingut mai ningú a dia d'avui i que m'hagi dit, escolta nen, jo si pogués, això que m'has explicat, ojalà no ho hagués fet, saps què vull dir? Vull dir que tothom, qui més qui menys, s'emporta alguna cosa que pues fa que la seva vida millori. I això sí, per això estem allà. Si la gent vingués i ens digués, escolta, m'estàs espanyant la vida, doncs deixarien de fer-ho, segurament, no? Però com que veiem que la nostra vida interior millora i la vida de la gent que, amb qui estem compartint tots aquests processos d'anar cap endintre millora, doncs aquí estem i seguirem. Suposo que des del moment que venen és que la seva predisposició ja és important, perquè una altra cosa és que tu vagis a algú i l'altra és que vinguin, no? És diferent. Generalment molta gent ve perquè algú li ha recomanat. Vic és petit, la comarca d'Osona és petita i aquí el Boc Orella és el que més funciona. Jo mai faig propaganda ni publicitat enlloc perquè el típic, no? Pues ve una persona allà, normalment les senyores venen abans que els senyors, vale? La dona pues, millora la seva manera de viure internament, això es veu reflectit en la seva manera de relacionar-se amb els altres i al cap d'un any o dos anys veus la parella allà, els fills, els pares i tothom va passant. No? Vull dir que al final sí, la gent ja ve amb una predisposició perquè s'ha adonat a la seva vida generalment que hi ha hagut una persona que està fent aquest procés i que ha millorat molt la seva manera de viure, de relacionar-se amb el món, amb ells mateixos, etc. I per tant ja venen com amb certes garanties. Amb certes garanties de que no es ficaran en un lloc raro, de que no es ficaran en un lloc on me'ls hi menjaran l'olla. Jo sempre dic que a vegades hi ha gent que pot pensar que aquest món del treball interior és com una mena de secta, no? Jo sempre faig la mateixa reflexió. En el món en què vivim, en aquesta societat, què no és una secta? Què és secta? Per mi secta és un lloc on et mengen l'olla, on t'estan dient com has de pensar, què has de pensar, què has de fer, què has de sentir. Llavors, què no és una secta?
Un partit polític és una secta, un club de futbol és una secta, les idees estandarditzades i normalitzades de la societat és una secta, si no penses com es pensa habitualment ets un tio raro, per tant què no és una secta? En canvi un lloc on no t'ensenyin què pensar, però sí que t'ensenyin com pensar per tu mateix per desenvolupar un pensament individualitzat, és l'únic que no és una secta, per tant jo tinc la fortuna de poder dir que allà on fem aquestes formacions, al centre, és l'únic lloc en aquest món en què no és una secta. Sona raro, això. Sona raro. Sí, però realment és l'explicació, jo crec que és prou convincent, no? Quin tipus de públic, diguem, és més receptiu a tot plegat? Més joves? Jo diria que el receptiu és senyores de 35 a 60 anys. I si vols et diré per què. O no perquè crec que és així, perquè puc estar equivocat, Senyores, perquè penso que en general les senyores estan molt més en contacte, en vinculació amb la seva part emocional que els homes. Llavors, com que tots estem molt desmuntats per dintre, el sofriment es viu molt més intensament en la part emocional. Sí que és cert que hi ha homes molt emocionals i dones molt mentals, No estic dient que tot sigui cos d'homes i de dones, però en general la dona viu molt més intensament aquest dolor en el fons de no conèixer a si mateixes i d'estar convivint amb una persona dins de casa seva, que són ells mateixos, que no coneixen. I això genera una receptivitat més gran, perquè al final molta gent comença a preguntar-se coses d'aquestes i a interessar-se per aquests mons perquè pateix molt. I de 35 a 50, a 60 anys, perquè ha arribat un moment en aquestes edats ja en què la gent està molt frustrada. És a dir, quan un és molt jove, té la vida per endavant i es fa les seves expectatives, i es fa les seves muntanyes, les seves il·lusions, jo vull que la meva vida sigui això altre, i a partir de 35 un comença a donar-se compte que totes aquelles expectatives que s'havia format no se n'ha complert ni una. O que ha anat a parar amb una vida que no és la que volia, llavors hi ha molta frustració. I la combinació de sofriment i de frustració acumulada és una bomba, que fa que un es plantegi coses, i per què pateixo, i podria viure diferent, puc gestionar de manera diferent la meva vida, per això penso que és normal que aquesta sigui una mica el perfil de gent que ve més allà. Fas col·laboracions amb la Universitat de Vic, fas sí, de coses. Fet vam crear una mena d'equip de formació, en col·laboració amb el FIFE, que tant organitzem formacions a la UVIC, jo tant també vaig a fer alguna sessió particular amb alguna classe d'alguna assignatura concreta, sí. Com ho reben els universitaris ja? Els universitaris troben tots aquests temes d'una lògica aplastant. Sí. Sí, molt més que no pas els adults moltes vegades. Per què? Perquè encara, encara, diguéssim, no estan tan, no sé si dir contaminats, no sé com dir-ho, no? No estan tan identificats amb les idees establertes d'aquest món, que això és per fer una altra dia, si vols, un tema sencer, que és totes les creences errònies que tenim instal·lades al cap. Llavors els nens encara són més verges, els adolescents són més verges amb aquests temes, no? I venen amb una ment molt més oberta. Llavors, com que el que es diu en aquest món de l'autoconeixement, quan es diu de manera seriosa i ben tocada, és molt lògic i té un sentit comú aplastant, els estudiants ho reben de manera molt natural. Sí. Molt més que no pas segons quins adults. Per tant, ho capten amb bastant... Molt ràpid. Sí. La Universitat de Vic, en aquest cas, ha fet molt bo la comarca, no? És un punt de... Home, capdalt, no?, actualment. Home, no sé si t'ho recordaràs, però jo recordo, jo penso que la Universitat de Vic ha obert la mentalitat dels vicatans i comarca d'una manera bàrbara, segurament. Que no en som massa conscients. Jo recordo, quan era molt petit, jo tinc els records d'una mentalitat, i parlo en general, molt més tancada a nivell humà, per a un nivell humà, jo penso que sí, que la universitat ha fet una obertura en tots els sentits, no només, evidentment, econòmic també, evidentment, no? Però a nivell de mentalitat, bestial, per tant, i tant, home, sort en tenim... Ha donat vida d'alguna manera... Ha obert la ment de la gent, sí. Que ja també tocava una mica, no? Jo penso que sí. Sí. Aquesta fama, sobretot els vigatans, no? Però en general, però els vigatans, aquesta fama, suposo que aquest clima de boira que tenim aquí, aquest fred, tot ho contribueix, no? Altres temes que també hi has tingut molt a veure és l'Àgora Vic. Sí. De fet, aquest any ara, l'any 2019, ampliem Àgora Vic, al final acabarà sent una mena de mercat de música viva de l'autoconeixement, perquè fins ara només era dissabte a la tarda, i ara serà dissabte a la tarda, i tot diumenge al matí tindrem una sèrie de tallers també, pels centres cívics de la ciutat... S'ha fet petit, sí, perquè la gent demana més, i com que demana més, doncs nosaltres estem per oferir el que la gent demana. Perquè això també es va crear, suposo, pensant en una cosa, i ha anat també en un creixement espectacular.
popular. De fet, Àgora Vic neix d'una plataforma que van constituir el seu dia amb en Daniel Gavarró, que es diu Mestres de Vida, que té l'objectiu principal de normalitzar, de regularitzar tot aquest món de l'autoconeixement, és a dir, de buscar un segell de garantia que d'alguna manera la persona que s'hi atansi sàpiga que allà es fan les coses ben fetes i serioses, una mica per desmarcar-se de tota aquesta parafernàlia que també es relaciona amb el món de l'autoconeixement, que també n'hi ha molta i que també, com deia abans, hi ha molt friquisme, per buscar una mica un segell de garantia que sàpiga la gent que quan s'atansa amb algun d'aquests professors que estava dins d'aquesta plataforma i trobarà una cosa de qualitat... Aquesta plataforma que deies Mestres de Vida, sí. Sí, i allà hi ha, jo diria, els principals professors d'autoconeixement d'aquí a Catalunya, que penso que tenim gent molt, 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 molt bona, estan en aquesta plataforma. És una mica una mena de segell de garantia de que si vas allà trobaràs algú seriós, rigorós, que no trobaràs una cosa rara, saps què vull dir? I Àgora Vic neix com una manera de difondre la feina d'aquesta gent. I són un conjunt de conferències i d'aquest any de tallers per oferir a la gent la possibilitat d'entrar en contacte amb eines d'autoconeixement. I es fa amb un cap de... Bueno, es feia el dissabte, sí, com molt bé dius, i aquest 2019 es farà un dissabte, dissabte i un diumenge. El cap de setmana és el dia... Són els dies ideals per fer aquest tipus de coses? Perquè a vegades diu la gent el dissabte i el diumenge se'l volen per ells, no? Sí, però precisament per això, perquè se'l volen per ells i perquè tenen disponibilitat, perquè la majoria de gent doncs, durant la setmana treballa, doncs, quan fas coses d'aquestes el que vols que vingui gent, no? Llavors hi ha més possibilitats de que et vingui gent en cap de setmana que no pas entre setmana, perquè entre setmana hi hauria molta gent que voldria venir, però per temes laborals no podria. Per tant, sí, això ha de ser cap de setmana. Quins projectes té el cap en Sergi per aquest 2019? O... Mira, aquest és el problema, que tinc molts projectes al cap i poc temps per fer-los. Això és un bon senyal. Sí, això és un bon senyal. Per la vida hauria de tenir, en vez de viure 80-90 anys, hauria de viure 300. Des del punt de vista. Què dius ara? Sí, ara ho sempre diríem. Ara mateix estic molt enfocat, a part, evidentment, de les meves formacions, que això em pren molt temps, perquè estic cada dia, diàriament, fent formació. El temps que em queda lliure, i altres coses que estic fent, i col·laboracions en mitjans i coses d'aquestes, altres coses que tinc al cap, i una concretament que fa molta il·lusió, és acabar un llibre que tinc començat des de fa 3 anys i de manera d'acabar-lo. I tinc moltes, moltes ganes de, a veure si ara aquest Nadal faig una empenta, jo puc acabar. Seria el tercer, oi? El quart. Perquè el quart, sí. N'has fet 3, eh? N'he fet, bàsicament no es pot dir llibre, bueno, és un compendi d'entrevistes. Dos sí que són llibres fets per mi, diguem, i l'altre és una col·laboració com a entrevistador, que va entrevistar pues, a diferents personatges pues, que ressaltessin de diferents àmbits de la societat catalana, no? Però sí, aquest serà el quart, aquest serà el quart. I ja per acabar, perquè estem ja a la recta final, què presagies per l'any 2019? Com veus? Pues la veritat és que no tinc ni idea, no sóc com a de fer-ho amb masses projeccions ni masses expectatives, perquè els vegades que jo m'he fet una projecció de com aniran les coses, no només de la societat, sinó la meva vida particular, sempre l'he fotut al pal. És a dir, jo fer de quin hi ha, sóc molt dolent, no? Per tant, no tinc ni idea, però ben segur que serà interessant. Doncs molt bé, Sergi, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i de ben segur que amb els teus coneixements alguns altres dies et tindrem aquí com a convidat. Un plaer, com sempre, amb vosaltres. Molt bé, i nosaltres tornarem, si no hi ha res de nou, la setmana que ve amb un nou convidat o convidada. Gràcies per escoltar-nos a Ràdio Vic i també seguir-nos a les xarxes socials. Adéu-siau.